benvinguts. Celebrem que hagueu decidit passar la tarda amb la nostra música. Agrairem totes les facilitats de l'Auditori de Navarcles. Saludarem l'alcalde de Navarcles i l'alcaldessa de Sant Fruitós, que també ens acompanyen. I si hi ha algun regidor que no se senti ofès, però si no el conec, no el puc saludar personalment, però en tot cas el saludem. Farem aquest concert, no hi haurà mitja part, hi haurà un canvi d'estil de música en algun moment, però com que no ens podem relacionar gaire, vull dir, no pararà. De principi a final serà la música fins al final. Hauríem de mirar sempre de portar la mascareta posada i, bueno, em sembla que no em descuido res. Gràcies per haver vingut, esperem que gaudiu la banda. Us deixo amb la Unió Musical del Bages, dirigida per Didac Miralles. Thank you.
Em presento, sóc la Mireia i us faré, ja que no podem tenir programes demà, us faré una mica d'explicació de cada una de les peces, així sabem una mica per on anem. La primera peça del concert, podríem dir que no podíem haver iniciat de millor manera aquest concert d'aquesta tarda. És una de les obres de Jacob de Haan. Pels que sou seguidors de la Unió Musical del Bages, sabreu que el nostre director, el Didac Miralles, és un gran admirador de les seves composicions. No és gens inusual trobar-lo present en els repertoris de la banda. La peça que acabeu de sentir, Rolls Royce, va ser estrenada sota la batuta del mateix Jacob de Haan l'any 1997. Ja veieu que és un compositor bastant proper. Esperem que hagueu gaudit d'aquesta peça. La segona peça del concert també és de Jacob de Haan. Però us agradaria saber el motiu pel qual el Didac li agrada tant Jacob de Haan. Doncs podríem dir que és bàsicament per la qualitat de la seva música, com heu pogut comprovar, l'ambient que genera, i Jacob de Haan té una capacitat descriptiva increïble amb la música. Cada una de les seves obres ens transporta en un món nou, totalment diferent de qualsevol peça de repertori usual de banda. Podríem dir que té un estil de música bastant descriptiva, captiva els músics i esperem que també els oients. En aquesta segona obra del concert, Jacob de Haan ens transportarà, esperem, a les platges, al sol, al clima espaterrant dels ritmes més caribenys. No us heu d'enganyar, en un inici sembla molt tranquil, relaxat, però bueno, la cosa es va animant. I és que el Carib heu de deixar que us invadeixi, almenys per una estoneta. Per tots vostès, Caribbean Variation on a Tune. Thank you.
en obra els sonarà als amants de l'astrologia. Cassiopeia. Fa referència a una constel·lació de l'hemisferi nord. Les cinc estrelles més brillants formen entre elles una forma de V baixa. Depenent de l'època de l'any, de l'altitud, es pot observar d'un costat, del dret, del revés o invertida. Vaja, que heu de posar una mica d'imaginació. Però tot i això, Cassiopeia té històricament un significat. Cassiopeia era l'esposa de Cefe, rei etíop de Jaffa, actual Israel. Pares de la coneguda, potser us ho sonarà més, Andròmeda. La reina Cassiopeia era dotada d'una gran bellesa i la mitologia n'explica mil i una històries que Carlos Marqués, compositor de l'obra, ha volgut narrar en aquest magnífic poema simfònic per a tots vostès, Cassiopeia. Thank you.
de ben segur que us farà remoure el cul a les vostres cadires. I és que els ritmes enganxosos de Rio de Janeiro van quedar plasmats per Barry Manilow en el seu hit Copacabana. Però el que potser poc de vosaltres sabreu és la història que amaga aquesta melodia. Una història d'amor entroncat entre Lolo, la corista del bar Copacabana de l'Havana, el seu xicot Toni, i un cap de la màfia cubana anomenat Rico. Un triangle amorós amb un final tràgic que acabà amb la mort de Toni, el barman del Copacabana Club, a mans, evidentment, de Rico. I on la història és narrada per la veu mateixa de la Lola, que al cap dels anys retorna al seu Copacabana sense el seu Toni, sense la seva joventut, i havent perdut totalment la raó. Aquesta gran melodia, magistralment arranjada per Nairo i Guay, prepareu-vos per vergudir Copacabana. Thank you.
obra de Michael Jackson, Heal the World. ¿Podrían buscarme la traducció més o menys com curar el món? Des dels seus inicis, Jackson sentia una debilitat per la lluita pel planeta i per la naturalesa. Així doncs, aquests dos temes foren molt presents en les seves cançons. Heal the World es pot definir com un clam a la lluita i el conscienciament social envers la cura del planeta i sobretot dels nens. A ritme de soul i gospel, d'aquesta cançó em va fundar l'associació Heal the World Foundation per donar suport precisament als nens i nenes sense llar i per recursos. Heal the World amb arranjament de Ron Siebert.
la següent peça que us ofereix la Unió Musical del Bages aquesta tarda és un homenatge a la música metal. Sí, sí, ho heu sentit bé. Amb un magnífic arranjament de Sin of Loathing podran gaudir de diversos títols, com per exemple Iron Man, Rock You Like a Hurricane, de Trooper, i Crazy Train. Així que prepareu les melenes i endavant amb el metal. Thank you.
una mica més metalero, ens posarem al fred per endinsar-nos en una de les melodies més sentides, plorades i alhora admirades del cinema. La veu de Whitney Houston a l'eterna pel·lícula El guardaespaldes. La seva immillorable banda sonora, I Will Always Love You, amb arranjament de Ron Sigrid. Final d'aquest concert, però no patiu, si aplaudiu ben fort jo crec que faran alguns extras, però a més tranquils, que encara ens queden dues peces més. Ara és el moment d'un dels grups més trencadors de la seva època. Ningú no els pot negar que en la història de la música hi va haver un abans i un després d'ells, i com no, tots hem admirat i admirem l'excel·lència del seu vocalista i compositor i, evidentment, figura excepcional. I és que no estic parlant de ningú més que no sigui Freddie Mercury i els Etern Queen. Aquesta vegada és l'arranjador Carlos Márquez que acull
algunos de sus hits de la banda para crear un medley titulado God Save the Queen. Y después de las últimas noticias que nos arriben desde la Casa Real Británica, avui encara amb més ganes. Déu salvi la reina amb Unió Musical del Bages. Thank you.
Ahora sí, que ya anem arribant al final del nuestro viaje musical, pero abans os demanaria que tornéssiu a fer un fort aplaudiment perquè porten una hora i quart tocant, rebentant llavi, i espero que aquest aplaudiment els ajudi a... que no sentin. Ha portat moltes coses dolentes, però a la cultura i sobretot en la música, una de molt dolenta, que és no poder estar en els escenaris. Feia 3 mesos que no tenien un concert, no? Vés a saber quan podrà ser el pròxim, esperem que no hàgim d'esperar 3 mesos més. Però la cosa dolenta que a vegades no ens n'adonem els que estem asseguts aquí és que normalment estem acostumats a fer una mitja part, sí? La pandèmia ens ha anul·lat aquestes mitja parts que, almenys pels músics i sobretot els de vent, doncs anava molt bé. Sí, per relaxar la boca, relaxar llavi, per tant, és un valor afegit poder sentir tot un concert sencer amb aquesta intensitat. Segueixo, no m'enrotllo més, ja els he donat prou temps per descansar. La Unió Musical del Bages ha volgut que féssiu memòria d'un tema que de ben segur que tots i totes coneixeu. I fins i tot m'atreviria a dir que heu bellugat prou l'esquelet al ritme d'aquesta melodia. I és que aquí no ha manllat mai un twist o un rock. Agraïm a Jordan Hewins plasmar tota l'essència dels grans Beatles en el seu arranjament Twist and Shout. We'll be right back.
Per finalitzar aquest concert, la Unió Musical del Bages ens oferirà un arranjament de la conegudíssima melodia. Us dono unes quantes pistes. Mireu, va arribar a ser la número 1 en les llistes d'èxits de molts països, entre d'altres Alemanya, Suïssa, i on, fins i tot el Regne Unit, es mantingué en un segon lloc durant bona part de l'any 1968. Fa uns quants anyets, del 1968. De fet, molts dels que hi ha avui aquí a l'escenari no hi eren ni en pensament. Una melodia que de ben segur serà coneguda. Delia. Delilah. Una punyent història on un crim passional n'és el protagonista, quan l'home és incapaç de veure la seva noia en mans d'un altre home. De la mà del gran Tom Jones, Delilah, amb la Unió Musical del Bages, ja no sé ni dir-ho.
aplaudiments. El Didac us en regala un altre. Eh que sí? Abans per això m'han xivat ara al backstage. Jo anava amb els papers una mica molls. Resulta que no trigarem tant a poder-nos veure un altre cop a l'escenari i és que el 13 de juny la Unió Musical del Bages estarà a Sant Fruitós. Per tant, us hi espero a tots. Aprofito per presentar-vos aquest disc. La Unió Musical del Bages ha volgut posar un xic de rock per acabar i posar punt i final al concert d'aquest vespre. És de l'any 2009, no és una peça gaire antiga, i és de la banda de rock anglesa Muse. Ens sorprenem amb Uprising.